tenim l'honor de rebre l'Enric Batlle, que molts de vosaltres ja coneixereu. És arquitecte des de l'any 1980, juntament amb el seu soci Joan Roig, en el despatx Batlle i Roig. És màster en arquitectura del paisatge, doctor arquitecte, ha rebut nombrosos premis tant de crítica com de projectes d'edificació, d'urbanisme, de paisatge, expert també en mobilitat, consultor a diverses ciutats del món, director del màster d'arquitectura del paisatge de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i professor titular del Departament d'Urbanisme i Ordenació del Territori. I avui, una mica continuant amb la darrera conferència, ens tornarà a parlar dels límits entre la ciutat i el món natural i aquesta ciutat que tenim de vegades tan excessivament urbana que vol recuperar una mica de la natura perduda, que és una temàtica molt pròpia nostra a Andorra. Bé, us deixo i gràcies. Molt bé, moltes gràcies per invitar-me. I bé, em vau demanar una ponència i la ponència que presento una mica es diu Ciutat i Territori, com veieu, i encara que em sembla que hi ha molts arquitectes, però també hi ha gent del món del medi ambient i del paisatge, parlarà de bastants temes que vinculen ciutat amb territori, amb paisatge, d'una forma una mica transversal. També al final tinc algun punt, explicaré potser amb una mica de detall, però molt poquet, algun projecte més concret. Però al llarg dels temes que aniran sortint, sortiran també alguns exemples de projectes nostres, però no explicats tant com el projecte, sinó una mica pel fet del que us explicaré. La imatge aquesta del viatger, que abans em preguntava un periodista, que és molt coneguda, del viatger sobre el mar de núvols, a la muntanya, potser elegida perquè he vingut a Andorra des de Barcelona, però que en el fons és aquest senyor que està mirant el paisatge, però que veieu que és de ciutat, perquè va vestit de ciutadà, va vestit de ciutadà. I una mica és un d'aquests temes que és un dels paradigmes actuals. Les nostres ciutats volen ser més naturals, volen ser més camp, i al mateix temps la natura i el camp vol ser més ciutat. I en aquesta fusió entre ciutat i natura, que a vegades volem defensar, alguns volem, va, defensem la natura perquè se'ns acaba, i al mateix temps, diguéssim, altres diuen, hem de fer les nostres ciutats més naturals. La paraula renaturalització, que s'ha posat de moda, tornar la natura a la ciutat, com hem de tornar la natura a la ciutat. I al mateix temps, com hem d'ordenar tots els nostres territoris naturals quan estan subjectes a la pressió dels ciutadans o a la pressió de determinades o de diverses explotacions. Bé, per fer això m'hi aproximaré des de dues maneres diferents. Primer, des del territori i després faig un joc que començo pel territori i després m'ho miro des de la ciutat. Al final també veureu que en el fons a vegades molt bé no saps on estàs, perquè al final resulta que tots els territoris ens volem pensar que són molt diferents, però al mateix temps són molt iguals, o els han fet molt iguals. Hi ha tres paraules que m'acompanyen bastant últimament, que són la d'ecologia, lleure i producció, i ara us corregiré la del lleure al mig, encara que potser podria ser aplicable també a Andorra i a tots els llocs. Ecologia, lleure i producció va ser l'any passat que vaig estar en el marc d'una comissió per al nou PDU metropolità, o sigui, el que tindria de ser el nou Pla General Metropolità de la regió de Barcelona, i han fet diversos equips i a mi em van posar en el dels espais oberts i medi ambient. I allà ens van posar junts a un biòleg, un agrònom i un arquitecte paisatgista que sóc jo. Se suposava que potser teníem de fer una comissió, jo en broma explico, segurament el biòleg tenia de cuidar-se d'ecologia, l'agrònom de producció, dels espais agraris que ens queden i dels espais forestals, i se suposava que jo, l'arquitecte paisatgista, com els arquitectes som molt, només ens dediquem al superflu i a lo banal, doncs em tenia de cuidar del lleure. Del lleure. Però clar, la veritat és que el treball que vam fer és un treball molt transversal, de pensar que cada acció que fem, a cada cosa que estem fent en un lloc diferent, en el fons el que volem és augmentar les seves capacitats ecològiques, volem també que tinguin capacitats productives i a més ho volem utilitzar pel lleure. I pràcticament, quan després ho analitzo, dic que cada projecte que faig m'agradaria que fos així. A cada projecte, a cada reforma de ciutat, a cada cosa que estic fent, el que voldria és que m'estigués produint alguna cosa
que el pogués utilitzar en el lleure i que tingués, diguéssim, valors que els conservés o milloressin des de la perspectiva del medi ambient i de l'ecologia. Clar, des de l'ecologia volem conservar els paisatges naturals que tenim, si és que en tenim algun, no? Perquè quan diem paisatge natural resulta que està més tocat que, no? Que li han passat al llarg dels seus anys i anys d'història mil coses per sobre. No? I a la vegada tenim llocs que ens semblen triturats, no? Però que de fet, si rasquem, tenen sempre valors naturals amagats. No? Aquesta foto de la dreta podria ser qualsevol lloc, no? Però a vegades hi passeu. No? És el pont del Diable a Martorell, no? I de fet, encara que no el veieu, aquí sota hi ha el Llobregat. No? Després veureu que nosaltres estem treballant en el projecte de restauració del Llobregat, i el Llobregat, quan el camines en bicicleta pel costat, doncs ara sembla un paradís. No? El que et sembla que és una merda, faig servir paraules rares a vegades, no? O que és un lloc impresentable, pot tornar a ser. Tenim altes capacitats de tornar a recuperar els llocs. No? Quan avui he passat pel costat del Valira, no? Jo a vegades parlo massa ràpid i de coses que acabo de veure fa 30 segons, no? I que no he valorat, però el primer que he vist és que estava excessivament canalitzat, no? El seu pas per Andorra la Vella. I algú dirà, bueno, però és que si no es desborda. Bueno, però és que les coses canvien, no? El món canvia. No? A Seül hi havia una autopista tapant un riu i ara hi ha un riu una altra vegada. No? Després veurem un projecte que ha canviat les coses. Som capaços de tornar a crear natures. No? Tenim paisatges verges, no he posat Andorra, he posat Aigües Tortes, i tenim paisatges degradats. Després en veureu un de nostre o meu, però ara em poso un del Brasil. No? Això era la finca on va néixer el Sebastião Salgado, el fotògraf aquest que ha fet aquestes exposicions i ha fotografiat tots els desastres del món, i el seu pare, a la banda de dalt, que tenia aquesta explotació, va tallar tots els arbres. El Sebastião Salgado explica, jo sóc fotògraf gràcies a que el meu pare va tallar tots els arbres. No. Igual que després jo també posaré un exemple personal. Bé, el Sebastião Salgado va fotografiar tots els desastres del món i en un moment últim no sabia quin nou projecte fer, no? Suposo que molts de vosaltres haureu vist l'exposició, però va decidir que en lloc de fotografiar els desastres va canviar i va decidir que fotografiaria els pocs llocs verges que queden al món. No? I ha fet algunes fotos que es veu amb el seu fill allà al Polo Nord fotografiant una foca i no sé què més, de repent. I al mateix temps, la finca del seu pare, que s'ha convertit en una fundació, que és l'Institut Oterra, la va començar a repoblar. I en 12 anys és un bosc nou i en un lloc erosionat on no hi havia aigua, torna a haver aigua. No? Perquè la natura té una gran capacitat de recuperació. Jo, en el fons, a vegades vull enviar missatges optimistes, no? Missatges de que qualsevol lloc, el pitjor, pot tornar a florir, no? Pot tornar a recuperar-se, a fer-ho. Producció. La paraula producció la introduïm perquè cada vegada es parla més de que la producció no és algo que s'hagi de fer lluny de casa. No, no només és el menjar a quilòmetre zero, no? Que mengem jo de Barcelona, carxofes del Prat, no? Que s'estan produint ara, sinó de que tot s'ha de produir proper. No? I com estàvem parlant ara fa 5 minuts aquí sota, doncs l'energia també, segurament. No? I el normal és que la nostra energia sigui propera. No? Ciutats com Copenhagen, el seu pla per l'any 2025, tenen ser totalment autosuficients. I, per tant, tothom ha de pensar com ho serà. I cada un té unes coses diferents. No? Això ens fa diferents i iguals. No? Saber com hem de trobar els mecanismes, no? Per produir allò que necessitem. Això, evidentment, té uns límits, no? I també té unes maneres de fer diferents. Aquestes dues fotografies volen ensenyar també que a vegades la producció en massa, no? El de la dreta són unes granges i tot allò que baixa per allà és purins i merda que està contaminant. No? Que a vegades, segons quines produccions, doncs també resulta que fan contaminació. No? Segons, no vull entrar en discutir sobre les centrals nuclears o sobre determinades coses, però que hem de saber també quines coses produïm. Com produïm? A vegades produir vol dir canviar els nostres paisatges. No? Ara sí que me'n vaig a casa. No? Aquest d'aquí del sombrero de copa és el meu avi, Enric Vall, al Maresme, en un paisatge de clavells, perquè va ser un dels introductors del clavell, substituint la horta. No? Abans hi havia horta i abans de la horta deurien haver hagut aiguamolls. I a les muntanyes de darrere, que no es veuen molt bé la fotografia, no hi ha ni un arbre perquè era tot vinya. Ara, si féssim la foto d'ara en pla, a la muntanya hi ha arbres que volem conservar en lloc de la vinya i en lloc dels clavells hi ha cases, que és el de baix.
I això són els hivernacles de casa meva, no? On viu la meva mare, que té 92 anys, que com no han decidit seguir sent agrícoles, estem rodejats de cases per tots els llocs, no? Perquè ha canviat. Bé, els paisatges canvien, però segurament, jo sempre dic, bueno, potser resulta que d'aquí uns anys això seria molt fort, potser tornen a haver clavells aquí baix, no? O torna a haver una altra cosa, potser podem enderrocar, no? O podem canviar, o podem fer una ciutat diferent aquí sota. Bé, els paisatges productius sostenibles a vegades ens agraden o no ens agraden, depèn, no? El de la vinya ens agrada, algun altre ens agrada, bueno, tenim de saber, però si un paisatge és productiu, això és el millor que li pot passar. Pot ser productiu el paisatge d'Andorra? Bueno, teniu quantitat de biomassa, no? Quantitat de biomassa, no? L'energia dels propers anys, segons quin lloc, a Copenhague estan treballant molt el vent, no? Bàsicament es basa en energia eòlica, però jo no sóc expert en quasi res, però sí que m'atreveixo a parlar, diguéssim, de que les coses en els pròxims 10 anys crec que canviaran moltíssim i han de canviar. I els primers que canvin són els primers que s'apuntaran a aquestes situacions. El lleure. Bé, el lleure sembla banal sempre, no? Encara que, de fet, aquí també treballeu bastant sobre el lleure, no? Aquesta foto d'aquí és el delta de l'Ebre, i això és a prop, no? És la Polinèsia a Salou. No? No és que vulgui criticar la Polinèsia a Salou, però, diguéssim, bueno, clar, depèn, no? Com fem perquè els nostres paisatges conservin els seus valors ecològics, els seus valors productius i, a més, els utilitzem per lleure. És possible? Segurament és possible, i em sembla que aquí també és possible. No? Introdueixo aquí una paraula que és la custòdia del territori, que en aquest sentit del lleure, no? Però també lligat a la producció, que a Menorca l'han desenvolupat molt, no? Que consisteix en el fet de pensar que moltes vegades les activitats de lleure són les que ens poden permetre mantindre millor els nostres paisatges, no? Si estan vinculats. Jo he vist ja estacions d'esquí en el centre d'Europa on els que es converteixen en els principals defensors de les àligues, no? o determinades espècies animals són coses impulsades des dels mateixos que estan utilitzant el paisatge. Perquè si no fem vinculació, si l'únic que fem és tindre uns senyors que es dediquen a conservar i a protestar que es faci qualsevol cosa a la natura, i en canvi tenim uns altres que llavors el que volen és fer allò perquè allò ens donarà diners, i no ho lliguem, no estem fent res pels nostres paisatges. Això només funciona quan parlem de les tres coses al mateix temps. Si els que esquien no conserven les àligues, la cosa no funciona. No? I per tant, les coses s'han de vincular. I això, encara que pugui semblar llunyà, és el mateix que custòdia del territori. No? Custòdia del territori consisteix en això. Per parlar i acabar aquest capítol inicial, aquest vídeo ens portarà cap a el que és l'abocador de la ciutat de Barcelona, que és un lloc on es van tirar les bessures de 4 milions d'habitants durant 40 anys, i que nosaltres hem tingut l'oportunitat de restaurar paisatgísticament. És un projecte que ha tingut bastant de repercussió i que nosaltres definim com que era el pitjor lloc de la metròpoli de Barcelona. O sigui, el lloc on ningú volia anar era aquest que no veieu ara, no? Que no esteu veient. No? I on aquest senyor ara està entrant. No? Aquí vam deixar unes bessures vistes, que són aquestes, no? Com per explicar que aquest lloc era així, però aquest lloc havia sigut així, no? Hi ha 70 metres de gruix d'escombraries, després si hi ha temps us ho explicaré amb més detall. Aquest any ha estat presentat a la Bienal de Venècia, en el pavelló principal, amb el lema Farming the Life, cultivar la vida, recuperar la vida en un lloc que l'havia perdut. No? Recuperar la biodiversitat, recuperar la productivitat, perquè el que vam fer és establir un procés agrícola en aquí, que ara aquesta foto podria semblar qualsevol lloc dels que he vist venint de Barcelona aquí, però està sobre 70 metres d'escombraries, i finalment és un lloc que connecta amb la ciutat, perquè tu pots arribar caminant d'aquí i s'ha convertit en la porta, una porta, des de la ciutat cap al parc natural del Garraf que està en aquest lloc. Quasi la millor porta. Els polítics es volien oblidar d'ell, deien, la restaurem i ho tanquem. I nosaltres vam dir, home, no farem això i no ho convertirem en algo visitable. Porta és el millor lloc, els ciclistes ja ho estan descobrint, perquè per pujar amb menys pendent, per aquestes rampes pots pujar fins a la part de dalt. Des de les ciutats, després si hi ha temps us explicaré alguna cosa de més d'allà. El mateix, no? Barcelona compacta i bé, a vegades l'Eixample es sublima, no? Com
i sembla que és meravellós, o no? No? Jo vaig néixer a l'Eixample, i bé, sembla que tota la ciutat és així. A vegades inclús des de Barcelona sembla, centre es defensa la ciutat compacta com el model, no? Però jo ja fa temps que dic, bueno, això és una petita part del nostre territori, sense saber el nostre que fins on arriba, no? Fins on arriba. El resto no és així. La resta del territori no és així. La resta del territori és una intersecció de llocs construïts amb infraestructures, indústries, llocs geogràfics com rius, muntanyes, barrejats. Sobretot si faig el discurs metropolità, que és el que em dedico més, demano excuses perquè sembla que només es parli des de la metròpoli de Barcelona, però com després veureu, i si voleu després en podem parlar, crec que els problemes acaben sent molt iguals a tots els llocs i a totes les geografies i a totes les situacions. Tornem una mica en aquesta visió des de l'ecologia, el lleure i la producció. Aquestes tres imatges que serien urbanes bueno, ens ensenyen, per exemple, un parc que nosaltres vam fer on es van conservar uns aiguamolls, o un parc que ara després veureu a Viladecans, on aquests senyors en bicicleta, de fet, tenen cases molt a prop, però poden anar fins a la muntanya, o la de la dreta és Xina, però bueno, és Xina, és una universitat a Xina, però que allò que veieu és arròs, no? És un campus d'una universitat que van decidir que en lloc de ser de gespa, imitant Oxford, no? Que potser seria, o Harvard, que seria el campus ideal, van decidir que seria un lloc on els estudiants cultivarien arròs, no? Per estar integrats en el lloc. Trobar valors des de l'ecologia, hi haurien mil temes a on parlar, molt vinculats a l'aigua. La de la foto és la dreta, és l'escorxador, però per exemple aquesta fotografia d'aquí a baix, això és una plaça a Copenhague, no? Una plaça que fa 2 anys estava plena de cotxes. No fa ni 2 anys estava plena de cotxes, com totes les places del món, com les que acabo de veure passant per aquí al costat, no? I ara què ha fet? Què han fet? És un pla inclinat que el que fa és acumular l'aigua i aquesta aigua es recupera vegetació, biodiversitat. És un fenomen que es reprodueix, no? Desplacem els cotxes, no? Busquem nous sistemes de mobilitat i introduïm o reintroduïm la natura a la ciutat. Al mateix temps, aquest llibre que veieu dalt, per fer una broma, no? És algo que també es parla en molts llocs, no? I als Estats Units s'està parlant molt, que és aquesta complexitat de les guerres naturals, que també en el moment en què reintroduïm tanta natura a la ciutat, resulta que tenim, bueno, molts animals, no? I nous animals, no? A Barcelona tenim milions de senglars, no? Després veureu un projecte nostre on per la nit hi ha un festival de senglars, no? Passant per allà, no? O per exemple, ara estem fent projectes on reintroduïm la papallona, no? I els insectes i les abelles, no? Fa poca Igualada estàvem explicant un parc que estem fent allà amb l'alcalde i li vam explicar als veïns i jo ens vaig explicar que posaríem tot un marge on hi hauria flors per reintroduir insectes, papallones, vaig dir abelles, no? Llavors, a l'hora de les preguntes, algú va dir, oh, que bé, papallones, no? I algú va preguntar, ha dit abelles, no? Perquè, clar, resulta que la papallona sonava bé, no? Ara tenim animals bons i animals dolents, no? Però, clar, la biodiversitat és tot un paquet, no? És tot un paquet. Bueno, és tot un tema en el que ens tindrem de dedicar els pròxims anys, no? Com tornar a fer punts humits. Tenim molta humitat en determinats llocs, però a la vegada resulta que hi ha espècies que desapareixen, no? A Collserola no hi havia punts humits, vam fer aquella bassa per reintroduir els amfibis, no? Per tornar a tindre la natura a la ciutat. Fusionar l'espai públic i la natura, en el marc d'una exposició que hem fet pel pla aquest de desenvolupament de la metropolitana de Barcelona, vam fer aquesta fotografia o gigafoto que fa veure que empalmem el passeig de Sant Joan amb Collserola. És a dir, el que volem implicar és que ens agradaria pensar que podríem anar caminant d'un lloc a l'altre, no? És a dir, que tindríem una ciutat on fos possible comunicar els nostres carrers, places i parcs amb aquests espais que tenim tan propers, no? Amb els parcs urbans, amb els parcs productius, com per exemple aquestes carxofes del Prat de Llobregat, o com per exemple amb el riu Llobregat, que estem recuperant, i que tot això forma tota una xarxa d'espais oberts que, encara que tenen noms molt diferents, podrien estar tots interconnectats, perquè els carrers, les places, els parcs són iguals a lo millor que els boscos, els rius, les muntanyes i els espais agrícoles. En el fons voldríem una xarxa que ens porti a tots aquests llocs, que inclou les platges o que inclou aquests elements. Aquesta gigafoto explicava aquesta voluntat de connectivitat en la qual estem treballant. Això ha fet que ara, en lloc de dir-li ecologia, lleure
i producció, com resulta que bàsicament el lleure principal dels nostres ciutadans en aquests moments, perquè tots volem estar prims, és córrer o anar amb bicicleta, ara li dic, com lleure no m'agrada, ja li diem ecologia, connectivitat i producció o productivitat. I com ecologia és biodiversitat, ara ja l'estic substituint. A la pròxima conferència li diré biodiversitat, connectivitat i productivitat, que els tres acaben iguals, no? I així els tres semblen igual de serios. Aquesta idea d'estructura us l'explico ara en el marc de la metròpoli de Barcelona, però per exemple ara me'n vaig cap a un lloc a prop de l'aeroport que es diu Viladecans, no? Per a això d'aquí és planos que fem a vegades, encautaquem tot de verd i ara ens n'anem a aquell lloc que hi havia una riera que comunicava el Garraf amb els aiguamolls del delta del Llobregat i el que vam estar fent és un projecte que s'ha fet amb diversos plans urbanístics i que s'han construït moltes cases i centres comercials, però que tenia un objectiu comú, que era convertir aquesta riera en un parc lineal que uneix aquests dos llocs. I aquest parc és això, no? Un lloc que s'ha anat construint molt a poc, que quasi no es veia, que els ecologistes no li donaven ningú valor, però que de fet després resulta que tu el pots anar travessant a lo llarg de tot l'intestici de la ciutat. I per tant el pots recórrer caminant o en bicicleta de punta a punta. Pots elegir anar fins a la muntanya o pots elegir anar fins al mar directament. Aquesta és una mica una idea de connectivitat aplicable a totes les ciutats. Fa poc la vaig estar explicant en el marc del PDU en una presentació que va haver a diverses universitats americanes amb aquesta idea de que en aquests moments l'espai públic per excel·lència no és un lloc amb un banc, no? Sinó que és una cinta blava. Jo sempre explico, si aquest lloc d'aquí, en lloc de ser així, hagués sigut pues, uns arbres rodons amb un banc, pues, potser aquests ciclistes ja no haurien vingut, hauria vingut aquest senyor del bastó, s'hauria sentat en el banc, s'hauria estat una hora i se n'hauria anat. Com, quan arriben en el meu parc, el que troben és aquesta cinta blava, l'únic que poden decidir és anar cap a la muntanya o cap al mar, i per tant, moure's. Moltes ciutats, Andorra la Vella seria una d'elles, bàsicament el seu esquema d'espai públic per mi seria aquest, moure'n així o moure'ns cap a les puntes. És a dir, establir circuits a l'espai d'oci per excel·lència en aquests moments serien les línies. Hi ha llocs, jo vaig a les cases d'Alcanar algunes vegades i al sortir del poble hi ha una placeta que van fer de disseny, que potser la va fer un paisatgista, la podria haver fet jo perfectament, amb tots els elements de disseny que corresponen, el fanal, el banc, els bancs, la font, etc. I al mateix temps arranca una cinta que té 3,7 km que arriba fins a la desembocadura del riu Sénia. Tu pots anar a qualsevol hora de l'estiu o de l'hivern, a l'hivern hi ha poca gent, però dels caps de setmana, i et trobaràs gent des de les 7 del matí a les 7 de tarda fent els 3,7 km, corrent, caminant, amb bicicleta o així. Encara és l'hora que vegi algú en aquestes places, en aquesta plaça, sentat. L'oci aquest ja no existeix. Jo aquí he fet molts parcs i ja dic que no fan falta parcs, no fan falta fonts. La gent s'emporta la cantimplora o se'n va al bar. No fan falta faroles perquè anem en frontal. La llum és de rics, de nou rics, no? A Copenhague vas tocant les parets, no? Els paviments han de filtrar l'aigua. Reixes per recollir aigua no fan falta, perquè el que hem de fer és fer-la relliscar fins que vagi a un lloc on produeixi. Hi ha moltes coses a les nostres ciutats que les hem d'eliminar. Això no vol dir ser pobre, vol dir ser més ric. Això no vol dir no fer projecte, vol dir fer més projecte. Els arquitectes hem de tindre més feina. El que passa és que hem d'aprendre a projectar de formes diferents, de formes on a vegades resulta que els recursos són uns altres, perquè potser no ens fan falta aquelles coses que ens semblen. No? A Barcelona s'han fet, i jo he fet, places on sembla que si ets més ric el que poses és més bancs i més fonts. Jo he posat 3 fonts de costat, perquè així estèticament, si ho podeu veure a la meva web, semblava que feia més maco posar 3 fonts. I ara us estic dient que no fa falta posar cap font, 0. No? Bueno, són coses que ens les hem de repensar en el futur. No? El lleure, també el mateix. No? Bueno, el lleure en el món ocupa això, no? Vitoria, la Highland, les línies, l'Òpera d'Oslo, edificis que es transformen en natura, anar d'un lloc cap a l'altre. Aquestes 3 fotos d'aquí, les 3 són de Barcelona i tenen qualificacions urbanístiques diferents, però els nostres ciutadans les utilitzen igual. La dreta és la Diagonal i és un carrer. La del centre és Viladecans i és un parc urbà. I això d'aquí és un riu, i per tant està qualificat de riu, segons el Pla General Metropolità, però és el Llobregat a Sant Boi. Però els 3 espais els volem naturals, còmodes, i el que fa servir la gent és per moure's en aquest sentit. La continuïtat s'ha convertit, conjuntament amb el transport públic,
que no en parlaré avui, però segurament seria el complement ideal per a la conferència que us estic fent, els elements principals de disseny de la ciutat des dels espais oberts. Ara me'n vaig cap al Llobregat, per exemple, i veureu aquest projecte que anem construint des de l'àrea metropolitana, diversos arquitectes i al llarg de diversos projectes, i que també es treballa en la idea de biodiversitat, continuïtat i connectivitat amb els diversos pobles. Me'n vaig, per exemple, a Sant Boi de Llobregat, en un lloc que aquest puntet que esteu veient allà es va convertir en important. Per què? Perquè resulta que, tot i que tenim molts espais naturals a la ciutat, a l'àrea de Barcelona es diu que més del 50% de l'àrea metropolitana de Barcelona és parc, i en canvi els nostres ciutadans no tenen aquesta sensació. Per què no tenen aquesta sensació? Perquè no saben arribar a aquests llocs que estan ara passejant aquesta gent, no? Inclús hem tornat a tindre pescadors al Llobregat, no? I per què no saben arribar-hi? Perquè en les fronteres està ple d'obstacles, no? De carrers, autopistes, elements que tallen. El pont, que ara ja no el veieu, servia per connectar i salvar un d'aquests obstacles. Molts dels projectes que estem fent en aquest moment en el meu despatx són salvar aquests obstacles. Els francesos li diuen passage, salvar l'obstacle. Els americans, com tenen, i suposo que a partir de demà més, no? Com tenen aquesta visió militarista, no? Li diuen military points, perquè vol dir que si tu prens aquell lloc, tens un gran territori al teu abast. El projecte estrella del meu despatx en aquests moments és un carril bici petitet, de 800 metres, que unirà el meu despatx, que està a Esplugues, després ho veureu una miqueta des d'una punta, amb la Diagonal al Parc de Cervantes. El Parc de Cervantes segurament el teniu situat, perquè deveu entrar moltes vegades per la Diagonal. Allà hi ha la Ronda, i la Ronda fa que el carril bici de la Diagonal té 11 quilòmetres, però l'arribar a la Ronda no pots passar, perquè quan es va dissenyar la Ronda, evidentment, no pensaven en bicicletes. Ara farem un puntet i un túnel nou que permetrà que tota la gent del Baix Llobregat pugui entrar a Barcelona en bicicleta, simplement invertint en 800 metres en un lloc. Aquests són els projectes d'acupuntura que necessiten les nostres ciutats, salvar aquests petits obstacles que ens permeten passar d'un lloc a un altre i obrir un territori. I producció. Sembla que ho hagi fet expressament per despedir Lady Obama i Mr. Obama, però no ho he fet expressament perquè ho tenia així ja fa temps, no? Però bueno, sabeu que de producció fa temps que se'n parla, no? A la Casa Blanca jo crec que en el passat segur que havia hagut un hort. Durant molts anys no va haver hort i Lady Obama va recuperar l'hort, no? Fa uns mesos a la reina Letícia li va ensenyar l'hort. Suposo que la reina Letícia no ho hauria entendre perquè em sembla que no n'ha posat cap a la zarzuela. Però diguéssim, això està a l'ordre del dia, no? Jo tinc un hort, després us l'ensenyaré, no? El campus de Xina, tothom parla de produir a diversos llocs, no? De pensar que hem de consumir prop. Quin jardí més maco podríem tindre que aquest que està fent aquest senyor en el seu hort particular, no? Abans us he ensenyat l'abocador, que cultivem per recuperar la vida, per produir energia, biomassa, però és que això se'n va no només... Aquí són exemples de la carxofa o el gall del Prat. Allò d'allà a la dreta, que són mobles, no? Els nostres dissenyadors han de començar a aprendre que tindrien de fer coses, no? Si vosaltres voleu tindre identitat, bueno, pues els mobles es tindrien de fer amb les virutes dels boscos que netegeu, que en teniu molts, no? I així successiu. I a vegades aquestes coses que semblen tan llunyanes no són tan llunyanes, no ho són. Són simplement fer xic, un canvi de xic, no? Fa un mes que vaig estar a París, que tinc un fill estudiant allà, per una llibreria vaig veure un llibre que havia fet un jardiner cuiner, que es deia Manger la Ville, i que era un senyor que feia receptes per fer plats amb les plantes salvatges de París. Llavors era que tu sorties a París i anaves agafant coses i després arribaves a casa i t'ho menjaves, no? Menjar-te la ciutat, és menjar-te el paisatge, no? Això fa poc ho vaig dir-ho davant del senyor Puigdemont i Vila i els hi va agradar molt, no? Menjar-te el paisatge. El millor que podem fer pels nostres paisatges és menjar-nos-els. Menjar-se'ls vol dir menjar-se'ls o fer-los servir. El millor que podeu fer pel vostre paisatge és fer-lo servir per la vostra calefacció. Això és evident, no? El millor que podeu fer servir per no sé què, segur que jo no sóc expert en res, no? Ni sé què podeu produir, però segur que es produeixen moltes coses. A tots els llocs es produeixen moltes coses. Això precisament és el que ens fa diferents. Tots volem ser iguals o fem servir els mateixos mecanismes, però a la vegada ens fa diferent això en lloc d'altres coses. La producció és una paraula que també en els pròxims anys en parlarem. Només per situar un exemple raro,
bastant raro, me'n vaig molt a prop del meu despatx, a Esplugues del Llobregat, aquest lloc on tinc el despatx i que comunicarem ara amb el parc de Cervantes aquí, on fa uns anys vam fer un projecte que va quedar aturat per la crisi, ara el començaran a construir una altra vegada, on es tenien de fer diversos edificis i centres comercials, però nosaltres vam dissenyar un parc que és com una cunya verda que entra des de Collserola fins a l'autopista per on entreu quan arribeu a Barcelona. I aquest parc està fet amb espècies autòctones, té un carril bici que comunica ja amb Collserola i al centre té aquesta gran rambla verda que esteu veient. Aquesta rambla verda, com ja se'ns acabaven els diners, i ho explico perquè va ser així, és quasi casual, la vam decidir plantar a Mufals. Ha estat 7 anys sense mantindre's i has de dir que està millor que altres parcs nostres. Ningú l'ha mantingut, ningú l'ha regat i està perfecte. Però la sorpresa va arribar el dia que ens van aparèixer el ramat aquest, amb el senyor Cayetano, que es barreja amb els ciclistes. I clar, potser ho teniu de saber, vosaltres també ho deu saber, que a Andorra hi ha ramats. Però la peculiaritat és que el Cayetano va decidir entrar en aquest lloc. No? Això, a més, és una prova que vam fer amb els alumnes del màster de Segà. Bé, els bens entren i pasturen aquest lloc. Vale? Està bé o està malament? Aquesta fotografia m'ha donat bastant la volta al món amb alguns aspectes. Està bé o està malament? A la ciutat d'Esplugues, de sobte ho van prohibir, perquè la Guàrdia Urbana va dir, clar, els bens sortiran a fora. Us haig de dir que mai s'equivoquen, encara no ha sortit cap bé fora d'aquí, perquè ni el gos d'atura ni el pastor ho controlen a la perfecció, no? A la perfecció. Ho seguen perfecte, mengen això, és menjar gratuït per ells. Clar, el Cayetano va descobrir això. Quan això ho explico fora de Barcelona, i avui estic fora de Barcelona, la gent diu, bueno, però és que tenim moltes pastures, no fa falta que n'hi hagin aquí. Esteu segurs? Esteu segurs? Clar, en el fons, en aquesta fusió, no? És això, no és que aquesta sigui tota la pastura que necessiten aquests bens, però aquests bens es comencen a vendre ara ja a les carnisseries d'Esplugues i de Sant Just i aviat seran, pues, suposo, xai, denominació d'origen Collserola. Però al mateix temps és que ens està mantenint de forma més econòmica aquest lloc, i això és el més important. I ens està generant la imatge del paisatge que volem. Volem aquest paisatge, hi ha gent que el voldria potser amb una gespa impoluta. Però bueno, és així. I si, no, i si més no, serveix com a exercici, no? Com a exercici de saber que les coses poden ser diferents. I només un últim exemple. Aquest lloc, veieu que té un carrer a la dreta i un a l'esquerra. I la gent, a vegades, quan veuen això, diuen, bueno, ha fet una rambla verda molt llarga. Jo els explico, bueno, la rambla és així, està dissenyada així, per evitar una cosa a la qual li tinc absoluta mania, molta mania, i que també venint aquí n'hi he passat molts, no? Que són les rotondes. No? I aquest lloc, en el seu projecte original, era un carrer amb 3 rotondes. Clar, perquè tot quan es veu així sembla que tot apareix i neix així. Això era un carrer i tenia una rotonda baix, una al mig i una a dalt. I després tenia parc. I com jo no suporto les rotondes, però a més quan fas això resulta que és molt millor perquè tu quan ho creues és molt més fàcil de creuar perquè aquell carrer és molt més estret i aquest és molt més estret, en canvi si no seria un carrer molt ample i després hi ha la rotonda que sempre té problemes de creuament, doncs això és com una gran rotonda. Per tant, en el fons, les nostres ciutats es poden dissenyar de formes diferents. No? Això és un parc, serveix pels béns i és que no fa falta que serveixi per res més. Perquè també hi ha una altra cosa que faig servir també a vegades, que és contra la idea de que ens falta espai, la idea de que sobra espai. No? Jo dic, si a Barcelona sobra espai. I la gent diu, no, però si estem estrets. Jo dic, no, sobra espai, el que passa és que el tenim mal ordenat, no? I ple de barreres. No? Si l'ordenem bé, sobra espai. Sobra espai. I els exemples serveixen per això. Els límits estratègics ens ve a explicar una mica un últim concepte que va lligat als altres 3. En el fons, i la paraula a vegades és una mica rara, en el fons quan vols parlar de les 2 coses, no? De territori i ciutat, dels espais públics en relació a tots aquests espais que us he dit, sempre tens la sensació que estàs en la frontera. I això quasi és un posicionament filosòfic, no? Que és jo a vegades l'explico al despatx, que és dir, jo tinc la sensació de que sempre estic entre 2 llocs. No? Lo normal, a vegades els arquitectes, els urbanistes, la gent, és pensar que estàs en un lloc o en un altre. No? La gent pensa, estic al mig de la ciutat, la gent diu, estic al mig de la natura.
no? Estic al mig d'aquest solar i faig una cosa al mig d'aquest solar. I llavors, contra aquesta idea, dic no, jo sempre estic entre aquí i allà, entre aquest lloc i aquest altre, perquè sempre estàs. Això d'aquí, per exemple, és Barcelona, i aquestes línies vermelles seria la frontera entre Barcelona i Collserola i tal, i és un dibuix abstracte, podríeu entendre. Però és que jo, si us dibuixés Catalunya, segurament seria bastant així, i si us dibuixés la vall d'Andorra, us podria fer un dibuix de ratlles vermelles, no? Que és, i què són les ratlles vermelles? Són els infinits punts de contacte entre espais que tenen valors naturals i els espais que construïm. I si resulta, me'n vaig cap allà, que ara estiguéssim aquí, que seria el centre de Barcelona, diria, no estàs en vermell? Diria sí, perquè jo imaginàriament, ara m'imaginaria que aquest vermell l'estiraria, no? El que voldria l'estiraria i baixaria per al carrer. I si estic aquí al mig de la muntanya, també estic en vermell, perquè hi hauria un camí, no?, que l'hauria estirat. I per tant, a mesura que vas pensant que sempre estàs entre aquests dos llocs, és quan tens aquesta sensació de viure en el límit, no? Els holandesos ho han fet molt bé, per exemple, perquè són capaços de dibuixar-se el país amb un croquis, no? Andorra també us el podríeu dibuixar bastant amb un croquis, no? Amb un croquis en què han decidit, pues, tindre un cor verd i tenen allò, és Amsterdam així, i llavors tots els projectes volen explicar aquella cosa de la dreta, no? Aquella fotografia de la dreta ve a explicar que l'ideal holandès seria viure en aquella casa que veieu, que segurament al costat per darrere té col·legi, forn de pa, estació de metro o carril bici que el porta fins a qualsevol lloc d'Holanda, però en canvi, si surt per aquesta banda aquella senyora amb el nen, té prat i vaca. I per tant, aquesta sensació de viure a la frontera és el mite del segle XXI, que és el que posa per aquí dalt, no? Per mi el mite del segle XXI és aquest. I vosaltres no ho tindríeu bastant fàcil per tindre aquest mite, ja hi sou pràcticament. El que passa que els models urbans que es construeixen no són models urbans de límit, no? A Oslo, que també estan treballant molt amb això, el seu mite seria el de baix. El meu mite és viure a la ciutat compacta on tinc els serveis així, però pel mig del... no sé si veieu que surten esquiant per la ciutat, perquè el que per ell seria el mite és els valors de la ciutat compacta i els valors de la natura en fusió i en continuïtat, no? I això és difícil de fer, és xupat, és simplement una qüestió, diguéssim, de treballar sobre això. En un barri nou que han fet a Copenhague, que es diu Orestad, han fet tota una sèrie de coses que ara no explicaré, està en contacte entre la ciutat i la natura, han aprofitat per posar la línia de metro, i a la banda sud és on hi ha aquest edifici, que és l'edifici... que es diu Buit, d'aquests arquitectes que són molt famosos ara, que es diuen Vic, no? I que és aquest edifici que té forma de buit, però que té la peculiaritat de que aquest carril bici infinit que existeix en aquests moments a Copenhague, en què pràcticament ens sembla que el 60% de la població va en bicicleta, resulta que l'edifici també té una rampa que et permet arribar en bicicleta fins a l'octava planta. És a dir, no només està dissenyada la ciutat, el territori, sinó que també l'edifici és carril bici, fins a dalt. Per això el poso com a exageració de pensar que aquests fenòmens al final s'allarguen a totes les situacions. Per explicar un tema de límits, me'n puc anar a Sant Cugat en un projecte que vam fer fa molts anys, que és un parc lineal que comunica l'interior amb la ciutat, no? Per aquesta idea de viure en el límit, living on the edge, no? Que seria aquest mite del segle XXI. El parc central de Sant Cugat s'ha convertit en un dels llocs millors de Sant Cugat, i no perquè sigui diferent d'altres, sinó simplement perquè el disseny del parc lineal amb ponts va fer que tothom pugui pensar que comunica amb allà i surt cap a fora, no? I que es situa aquesta situació de que pots passar per sota dels carrers, que són ponts, i van comunicant. Abans ha sortit molt ràpid el plano de temperatures, que fins fa poc no tenia, perquè vam fer un estudi de temperatures de Sant Cugat que demostra que el lloc més fresc de Sant Cugat és aquest. No, no només el parc, les cases del costat també. I s'ha comparat amb altres llocs que tenen la mateixa superfície de zones verdes, però posades en una altra posició, no? I resulta que és diferent. Bé, i també aquí tenim aquesta idea de continuïtat d'anar d'un lloc cap a l'altre. No? Això és quan passes pel carrer que pots passar per sota, no? I sortir cap a l'exterior. Aquest senyor, pues, es camina de l'interior cap a l'exterior i ja ens n'anem. Això era un vídeo d'una exposició que han fet, que encara si anéssiu a Barcelona fins a final de mes la podeu anar a veure a sota el túnel del metro a Rosselló
Rambla Catalunya, just a sota, que es diu Metròpolis Verda, i que va una mica de tots aquests temes. No? Bàsicament és tot el que us he estat explicant, però aquí es va fer una exposició on hi ha la gigafoto i on s'han posat 20 paradigmes de la ciutat per explicar coses. Això és el vídeo del dia que l'estàvem explicant, per explicar diverses situacions d'una forma molt didàctica per la gent, no? Amb la gigafoto que hi ha aquí i així. I a més s'ha fet un procés de demanar l'opinió a la gent, no? Aquí on ens van deixant les seves demandes, no? Les seves demandes. Es parla molt de, bueno, de tots els temes que he anat dient, de producció, bueno, s'explica que tenim menjar a la ciutat de Barcelona, no? Que podem menjar, de que podem produir energia, no? De moltes formes diverses, i finalment la gent, pues, pot deixar el seu missatge en aquí, no? A vegades faig servir aquesta frase que ja que està sortint ara, no? Que a vegades quan parles d'aquestes coses la gent diu, "Bueno, però què és? Vostè parla molt de, no? De biodiversitat i tal, però això no és lo important, no? Lo important són els problemes socials, no? Lo important és l'economia, no? Lo important és construir vivenda assequible, resoldre tots els problemes, i jo ens diem, sí, és veritat, lo important és això, però hi ha una segona manera de mirar-ho, no? Que és una frase de Ramon Folc, que és la interpretació aquesta, que és, vale, sí, lo important és això, però cada vegada que fem una d'aquestes coses podem tindre un segon objectiu comú, i aquest segon objectiu comú és tot això que us he explicat, no? Per tant, es tracta de resoldre els problemes aquests, que són els principals, però en els quals sempre, conjuntament, pots tindre aquest segon objectiu. I això és molt fàcil, perquè si no sembla que dius, vale, com necessitem això? Sí, però és que després resulta que fem sempre els carrers iguals, les cases iguals i les coses iguals, no? I resulta que les podem fer i les podem fer diferents, no? Esteu molt cansats, no? Perquè m'han dit una hora i mitja a mi, jo no, normalment faig ponències més curtes. Intentaré ser breu ara, no sé quant rato teniu més, però bueno, vaig bastant ràpid. Ara, en 20 minuts, acabo, un quart d'hora. Sí, 20 minuts, un quart d'hora. Va bé això? Sí? Sí. Bé, per anar molt ràpid, bàsicament passaré per uns projectes que són tres, i l'altre quasi no l'explicaré perquè ja l'heu vist, i acabaré amb el meu or, no? Amb el meu or. Els tres primers, com era un col·legi d'arquitectes, tot i que parlo de paisatge, però jo he elegit tres projectes per tres peculiaritats diferents. I també per un tema que abans, a l'inici, amb el periodista que m'entrevistava, també he parlat. Quan parles de problemes de ciutats, moltes vegades en les ciutats els sembla que cada ciutat té un problema molt diferent de l'altra ciutat. I des de fora a vegades dius, no, si és el mateix, no? És el mateix, no? És a dir, m'han explicat venint, no? M'has explicat que el carrer de davant s'ha peatonalitzat, no? I que els comerciants van protestar, no? Això. I ara ja els agrada, no? Que això és un fet universal, no? Universal, no? No hi ha comerciant que no es queixi quan li peatonalitzen un carrer, i no hi ha comerciant que no li agradi una vegada li han peatonalitzat. És universal. Passa sempre. A les grans ciutats, a les mitjanes i a les petites. Al meu poble, a les cases d'Alcanar, hi ha un carrer, que és el perpendicular a la mar, que és així, que el volen peatonalitzar l'alcalde, i els comerciants, que són tres, no li deixen. No? És la senyora que jo li compro les verdures i l'altra. Per què? Perquè pensa que perdrà la seva cosa. No? I segur, els diumenges, ara a vegades el tanquen, i llavors és meravellós, no? Perquè pots caminar per allà i així. Hi ha molts fenòmens que són els mateixos. No? Abans parlàvem de cotxe elèctric, ara no m'extendré, o de noves situacions, de bicicleta, de carrils bicicleta, de buidar la ciutat de cotxes, de tindre ciutats saludables, d'eliminar la contaminació, que són temes que són els mateixos a tots els llocs. Tu te'n vas a un carrer i li preguntes als veïns, tu vols un carrer millor? Et diran sí. Vols un carrer més verd? Et diran sí. Vols un carrer més saludable? Et diran sí. Vols un carrer meravellós, verd, que puguis anar amb bicicleta caminant? Diran sí. Vale, perfecte, doncs ara traurem els cotxes i aquesta fila d'aparcaments que hi ha aquí. Llavors diuen no, no, això és impossible. No? Clar, perquè al final tenim una situació de no voler canviar. Aquests fenòmens estan canviant, no? Perquè les coses comencen a fer els pesos i ens porten a que sembla que les coses podran canviar. Les problemàtiques són molt semblants a tots els llocs, però les geografies i les identitats són diferents. I això és el que permet que tots els llocs hagin de buscar la seva identitat. No és que ara parlaré d'identitats de llocs, perquè és difícil, però sí que és veritat que cada lloc té la seva identitat, i trobar-la és lo difícil a vegades, no? Trobar aquesta identitat que et fa diferent, aquesta manera diferent. Per això us ho exemplificaré només amb tres arquitectures diferents, i això és perquè estem al Col·legi d'Arquitectes, i encara que no és paisatge, també és paisatge, i per exemple
I encara que pot semblar molt simplista, us ensenyo tres projectes perquè són adaptats al lloc. Per això poso la paraula de simetria, no? Perquè a vegades també tens la sensació, quan vas pel món, de que tot el món és igual, no? Això és una cosa que li diuen ara el trastorn de... Em sembla que ja té un nom, em sembla que es diu el síndrome d'El Penor, que vol dir la sensació de que tu, si et moguessin, no? Si jo no hagués vingut a Andorra la Vella amb cotxe, i hagués tingut la sensació que passava paisatges, sinó que m'haguessin autotransportat amb un cotxe d'aquests directes, si em haguessin posat a segon lloc, potser no sabria que estic a Andorra la Vella, no? Perquè de fet quan surto a fora, doncs, les arquitectures que veig, els elements, els cotxes, els semàfors, són iguals, no? I això ja no et dic si em passen de la perifèria de Barcelona a la perifèria de Madrid o a la perifèria de París o a la perifèria de qualsevol lloc, on veig el mateix McDonald's, la mateixa benzinera, el mateix element i tots aquests elements que repeteixen. Contra això hi ha els que defensen, doncs, buscar aquestes identitats. I on es troben aquestes identitats? Costa molt, no? Costa molt trobar identitats. No, no només és a vegades dir, vale, com estem al Pirineu, farem de pedra, no? Posarem una mica de pedra i una mica de fusta, no? Costa molt. Bueno, nosaltres a Vilassar de Mar vam fer aquestes vivendes, no? De protecció pública, aquests habitatges de protecció pública, al costat d'una casa del que havia sigut un indiano, aquests que s'havien anat a la Índia i havien tornat, i això són les cases de cos de Vilassar, i davant d'aquest tema vam dir, bueno, pues les cases les tindrem de fer blanques, no? Les tindrem de fer amb aquestes finestres verticals que esteu veient, no? Per reproduir les cases, que eren de baixa i dos, i nosaltres la fem de baixa i dos també, i vam fer-ho amb estuc blanc, no? Només simplement per aconseguir aquesta cosa amb cases que, de fet, ja veieu que les altres cases poc segueixen el que eren les arquitectures d'aquest lloc. Ja us dic, no us vull explicar els projectes, sinó simplement veure com a vegades trobar coses locals, contextuals, dintre d'aquest marc universal de solucions, a vegades és un camí. Aquest és un lloc que té tota una sèrie d'equipaments en el sòcol, la casa també s'ha restaurat per equipament, però que les cases de protecció s'han convertit en aquests elements que nosaltres hem intentat que connectin amb com era la ciutat. La segona identitat és més complicada, no? Perquè té a veure amb el Barça i no és d'un lloc, no? Nosaltres, alguns ho sabreu, hem treballat molts anys amb diverses coses del Barça. Fa molts anys vaig fer el projecte del Barça 2000 i quan vam fer el Barça 2000, que no es va fer, allò era el Camp Nou, la secció, deien, bueno, aquí hi ha un problema. I llavors vam dir, bueno, el problema el resoldrem fent, eliminant els cotxes o posant-los a sotes, fent uns aparcaments, fent tot un conjunt de botigues i elements d'oci que volia fer el Barça al mig i fent un parc a sobre. És a dir, vam fer servir allò d'un sàndwich arquitectònic de forma que l'estadi quedés rodejat d'un parc on a sota tindria els serveis i a sota els aparcaments, de forma que el cotxe desapareixia. I bé, aquest projecte que no es va fer va motivar, diguéssim, que passéssim a fer la ciutat esportiva. Llavors vam fer la ciutat esportiva del Barça. La ciutat esportiva és... així, i no, ara no us venia a explicar, són diversos camps que veieu quan entreu, i us ho explico perquè d'això, no? La nostra història amb el Barça és bastant complicada, i vull acabar arribant al ministeri, que ara arribo, entremig, l'encarregat de manteniment del Camp Nou ens va dir, home, per què no ens dissenyes les banquetes del Camp Nou? No? I llavors ens vam veure en la tessitura de tindre de dissenyar les banquetes. I llavors les banquetes, que no havíem fet mai cap banquetes, no? Pues ens comencem a mirar les banquetes i diem, bueno, farem alguna cosa, havíem de posar unes cadires molt còmodes, que potser heu vist així, i llavors ens va ocórrer aquesta cosa de fer-ho rodó i de vidre, no? I asimètric, evidentment, perquè està mirant cap allà, perquè la gent així des de dalt veu a través de les banquetes. Això és com es construeix la banqueta, i bueno, la banqueta, clar, és bastant fotografiada, no? Ara aquests jugadors ja han quedat obsolets perquè el Xavi ja no juga al Camp Nou, però a nosaltres ens va donar molta satisfacció aquest projecte, en el qual no vam cobrar cap honorari, perquè aquest va ser l'encarregat de manteniment que ens ho va dir, i nosaltres, bueno, com era la banqueta del Camp Nou, perquè us fixeu que en aquells moments com anava el del Barça, que no, això no li donaven cap importància, no? Era un objecte allò a col·locar. Llavors la banqueta ens va donar molta satisfacció perquè de repent aquest element que està allà i que en teoria quasi ningú veu, en el programa Cracòvia, no, buscant, i per això parlo d'identitat, no? Va resultar que en el moment en el programa Cracòvia, com el Polònia, suposo que algun d'aquests el deveu veure, no? Es dediquen a, no sé si ridiculitzar, sinó a trobar els caràcters que expliquen millor aquell personatge, no? I a vegades exageren, doncs, com parla, com es mou, una paraula que repeteix molt, etc. I llavors suposo que els guionistes deurien dir com representem el Camp Nou.
Llavors, a l'hora de pensar com representaven el Camp Nou, a algú se li va ocórrer posar aquesta cosa, no? Rodona. I clar, ningú ho sabia, però jo, nosaltres vam saber, vam dir, ens han ridiculitzat. No? El Camp Nou s'explica des de la banqueta. No? Des de la banqueta, amb la banqueta sol ja s'explica el Camp Nou. I bueno, això va motivar. Fa poc han fet una sèrie de concursos en què nosaltres hem participat i n'hem guanyat un, que és el del Ministadi. També vam participar en el del Camp Nou, que no el vam guanyar. A l'hora de fer el Ministadi, que està situat aquí, la ciutat esportiva, el Camp Nou està allà a la dreta, doncs, bueno, vam fer un projecte que ara us explico per sobre, però també és per trobar allò de dir, bueno, com fem el Ministadi Nou, que és un ministadi més petit, de 6.000 places i tal. I clar, és allò de quin color podia ser el ministadi. No? En un moment ja de radicalitat màxima, no? Pues el ministadi és de color vermell, grana, amb punts de blau. No? Però al mateix temps és un estadi asimètric, a diferència d'altres estadis. Això ja, si algú després interessa, ho podem comentar, perquè resulta que en el fons és quasi com un estadi que està enfonsat a sota i que l'únic que té és una grada gran, com havien sigut els estadis d'abans o com encara és algun dels estadis anglesos. No? Però bueno, us ho explicava una mica per lo de simetria i també pel color, no?, que té el lloc. No? Buscant també aquest concepte de trobar-li la seva identitat. I el tercer projecte que us explicava aquí és un poliesportiu al parc de la Ciutadella, que està al parc. Era un poliesportiu que es tenia a fer Ciutat Vella, els veïns protestaven, per això així, cap aquí, cap allà, no el volia ningú. Nosaltres vam dir, com estàvem fent un pla director a la Ciutadella, que hem estat fent durant molts anys i encara no s'ha fet, perquè per fer-lo es tindrien de treure els animals del zoològic i no es treuen, i es tindria d'acabar l'estació de la Sagrera per poder eliminar les vies de l'estació de França, i no s'ha pogut fer. Això que veieu a l'esquerra és el projecte del Fonseré, el projecte original, que no es va arribar a fer mai, perquè després es va conservar els edificis del Parlament de Catalunya, i nosaltres teníem un pla director que ha de comunicar el parc de la Ciutadella amb el mar, en el marc dels projectes que us he explicat abans, de connectivitat, i que permetria baixar pel passeig de Sant Joan, atravessar el parc de la Ciutadella i anar fins a la Barceloneta. Això encara no s'ha fet, però de repent ens diuen, feu el poliesportiu. Llavors, que el poliesportiu va, ara he girat el plano, en aquell punt de la dreta, i aquí és on, si us recordeu, no sé si coneixeu el passeig, aquí a baix d'Estadio Ciutat Vella, això és el passeig Picasso, això és l'antic museu de zoologia, que havia sigut el restaurant de l'exposició del Domènec i Montaner, això és l'hivernacle, un museu de geologia, a l'Umbracle, que són aquestes tres fotos que veieu a baix, que va fer el mateix arquitecte que havia fet el parc de la Ciutadella, el Fonseré, i nosaltres teníem de fer un poliesportiu allà baix. Val. Si tenim el Fonseré aquí, i jo em dedico al paisatge, i he explicat mil vegades la Ciutadella, com farem un poliesportiu. I diem, bueno, el poliesportiu ha de ser de fustetes. No? O sigui, la nostra contextualització aquí, pot semblar molt simplista la forma que us ho explico avui, però va ser dir, ens posarem contextualment amb ell i geomètricament també amb l'edifici aquest. Com nosaltres volíem fer un edifici, no podia ser molt gran, necessitava una piscina i una pista de bàsquet i uns serveis. Vam dir, el farem amb la geometria del parc, que és la geometria de l'Eixample, el farem de fustetes, però el volíem fer baixet. I per tant vam decidir enfonsant-se, perquè així no superés les copes dels arbres. I quan tu veus el parc de la Ciutadella només veiessis arbres, perquè el poliesportiu és més baixet. Com ens vam enfonsar, i sembla que tot sigui casual, en veritat la història sempre és mentida, del que us explico, la veritat és mentida. Però vam dir, bueno, ens enfonsem, i què passa a Barcelona quan t'enfonses? Pues que trobes coses. I ens vam trobar tot això que trobes per aquí sota, no? Això vermell, que són baluars, no? Els baluars de la Ciutadella, la de Felip V, la que no volíem, no? La que els ciutadans de Barcelona havien destruït quan es va recuperar això per fer un parc. I llavors, com ho vam trobar, no es podia fer el poliesportiu, però com no es podia fer el poliesportiu, vam tindre de discutir i tal, i vam aconseguir, no? Al final, si intentes parlar amb la gent i molt parlar i molt consensuar, i llavors, què ens va passar? Que podíem tindre un forat i ensenyar la paret. I, per tant, el poliesportiu va adoptar la geometria, també aquestes línies inclinades de les muralles que vam trobar a sota. I per no explicar-me més i enrotllar-me, doncs veieu l'edifici de fustetes, homenatge a Fonseré, i a dintre, aquí, teniu la inclinada i és l'únic lloc de Barcelona on podeu tocar. En el Born toqueu el que hi havia abans de que es fes la Ciutadella, i aquí veieu la Ciutadella, no? La Ciutadella no volguda, la de Felip V, que està aquí. I en el costat, no?, va resultar que per fer el poliesportiu hi havia uns lloros.
ja acabo, vaig acabant. Això i la meva piscina, no us explicaré l'abocador que ja us l'he explicat abans. Els lloros aquests estaven en una cantonada i llavors anàvem fent el poliesportiu, però els del zoològic no volien treure els lloros, perquè hi havia una lluita de poders entre allà. I llavors vam dir, bueno, nosaltres sempre trobem solucions, farem unes gàbies pels lloros. No? Llavors vam fer unes gàbies efímeres. Llavors, com hi havia moltes palmeres, vam començar a fer aquestes gàbies, que va resultar que aquestes tampoc ens les van pagar, perquè era una cosa de més a més del poliesportiu, i després ha resultat que el que ha guanyat bastants premis han sigut les gàbies aquestes, no el poliesportiu. I llavors ens vam començar a fer unes gàbies per uns guacamayos, que eren com molts senyors, perquè tenen dues habitacions, una part fosca i una part no sé què, les vam fer molt d'indiano també, perquè això és un parc del Fontserè, amb fustes així, no? I bueno, és aquest lloc, com si fos un cistell, no? On tenim algun lloro a dintre. I que aquest lloro té un interrogant a dalt, no? Que es pregunta alguna cosa, perquè si aneu a Barcelona, que segurament hi aneu bastant, sabreu que per la Diagonal i per aquí per la Ciutadella està milions de lloros lliures per sobre. No? I per tant aquest lloro que està dintre de la gàbia es pregunta, home, jo per què estic a dintre, no? Si allà fora tinc tots aquests. No? I ara anant directament, perquè aquí tinc l'abocador, però me'n vaig directament a casa meva, no? A la meva casa de les Cases del Canà. Bé, jo tinc un petit terreny a les Cases del Canà on tinc una piscina que és el que esteu veient ara, que es depura amb aigua amb les plantes aquestes que veieu, no? O sigui que no fa servir cap producte químic, i quan dic cap vol dir cap. I és la mateixa aigua des de fa 5 anys. No? Ara, en els últims 2 anys, he adoptat una mica la posició d'aquests de donar exemple. No? No només es pot parlar, sinó donar exemple. No? Com us comentava abans, des de fa 2 mesos tinc un cotxe elèctric, per Reis em van portar una bicicleta elèctrica, i des de fa 3 anys tinc una piscina que no fa servir cloro. No? I no fa servir cloro. I la gent es ve a banyar. I el millor no ho veieu, perquè el millor és banyar-se. No? Perquè l'aigua aquesta, de totes les aigües tenen molts productes, el que fan les plantes és menjar-se els minerals, perquè la manera que es mantingui no verda és que sempre estigui en moviment, però a més de que les plantes es mengen els minerals, i quan no té minerals l'aigua tendeix a distilar, llavors és una aigua tova, no? Sabeu que l'aigua pot ser dura o tova, si és tova és molt agradable a pell, et rellisca. No? I per tant a la meva piscina la gent en lloc d'estar a la gespa sempre estan a dintre, perquè els agrada molt no? el contacte de l'aigua. Però al mateix temps resulta que apareix aquest biofiltre, biotopo, no? Que en el fons jo l'explico una mica com una petita aportació, no? A la cosa. Jo estic en el mig d'un camp de tarongers, no? Que és aquest, que he conservat, i també tinc unes oliveres. No? Amb les oliveres faig el meu oli, faig de barceloní. No? Ja sé que els barcelonins a vegades se'ls critiquen, no? Perquè fan tonteries d'aquest tipus, no? Però jo tot l'any prenc el meu oli, no? I cada matí prenc suc de taronja de les meves taronges. No? Que a mi permet el luxe de portar-ne algunes. Això del quilòmetre és molt relatiu, no? Perquè clar, van fer 200 quilòmetres el diumenge de tornada del Canà a Barcelona i 200 quilòmetres avui de Barcelona aquí. No? Però en el fons també és exemplificar que a vegades bueno, s'ha de pensar que tots aquests temes d'ecologia sembla que a vegades depenen de les ciutats. I a vegades les ciutats diuen no depèn de les ciutats, depenen del Trump que demà entrarà al poder, dels xinos, perquè no fa falta que fem res, perquè si els xinos contaminen, què hem de fer? No? I llavors els ciutadans diuen, bueno, si els nostres polítics no fan res, no sé què, què hem de fer? I al final, pues, no, també és això que es diu en anglès drop by drop, no? Gota by gota, que és dir, bueno, en el fons, si cada un podem fer una aportació a cada una de les coses que fem, a cada petit projecte que fem d'habitatges, a cada nova urbanització que fem, a cada nova situació, podem fer coses. Jo a casa meva doncs, també les he intentat fer. No? El passat estiu, no només les oranetes que cada tarda passen per aquí, evidentment les oranetes mai van a la piscina del veí que té cloro, no? Sempre només venen a la meva a veure, i no sé com s'han enterat, que poden veure de la meva. Però de sobte va aparèixer aquesta zancuda, no? Passant per aquí, algú em va dir el nom, ja no me'n recordo, del nom de així, i llavors m'invento una altra història, que dic, clar, aquesta zancuda ha vingut de l'Àfrica, no? I està anant cap al delta de l'Ebre, de retorn, no? I si no hagués sigut pel meu biotopo, potser no hi hagués arribat, no? Potser no hi hagués arribat. Perquè, clar, de fet, cada una d'aquestes coses pot passar a cada una de les nostres cantonades, no? A cada una de les nostres petites coses que fem i que volem fer. És a dir, aquestes aportacions
a tindre unes ciutats millors i uns territoris millors es poden produir a totes les escales, a l'escala del món, a l'escala dels països, a l'escala de les ciutats, però també a l'escala de cada un de vosaltres. Moltes gràcies.